A més, Coach Bootcamp és un taller d'emprenedoria per nois i noies que han guanyat el concurs de Student Awards en la categoria de P-Education. Ens vam juntar els nosaltres quatre i vam buscar problemes. Problemes que teníem en aquesta societat. I bàsicament va sorgir la idea gràcies a que a la nostra escola, quan és l'hora del pati, sona un timbre. Aquest procés, que a vegades és tan engorrós, de demanar el menjar a la cantina. Nuestra aplicación OU nació tras ver cómo esta situación se vivía día a día. I un dels que més vam trobar va ser el reciclatge. L'objectiu principal de la nostra aplicació és millorar la salut de les persones. El alumno que pide ayuda també la puede dar en otros ámbitos. El que es tracta és que venen aquí a aprendre una miqueta com agafar aquest projecte i refinar-lo, com utilitzar eines d'emprenedoria per convertir-lo en un projecte encara més sòlid i de més calat. Pasarlo bien, aprender mucho, participar y miedos y vergüenzas fuera. El Bootcamp de Miss Schools ens està ajudant a desenvolupar el nostre projecte. Estem intentant millorar la idea i que bueno, es posi més ja en forma. Una idea a propòsit en mayúscules con rotuladores. Llavors està molt bé perquè t'obren una mica la teva manera de pensar a l'hora de fer un projecte. I avui concretament hem fet la sessió de prototipat dissenyant diferents solucions al nostre problema. Hem intentat obrir la ment a l'hora de que no es limiti la tecnologia actual. Si jo dic, doncs, és que no podem perquè això és molt car, això és molt costós, doncs, fora aquests límits, obre la imaginació. En tot aquell plàstic. D'aquesta manera jo crec que aprens d'una manera com més pràctica, més en un futur, i entens millor les coses, no sé, practiques més. S'ha d'intentar anar més enllà i s'ha d'intentar doncs, posar-ho ja al mercat, intentar-ho vendre. Y saber cómo poder ganar beneficios y el tema del modelo de negocio. Preguntar a los trabajadores de la cantina si creen que es funcional o no. Y la última, mejorar el diseño de la aplicación. Ens motiva perquè ens agrada. Però ara ens donem compte que potser no és tant desenvolupar-la, sinó explicar bé la nostra idea i per què serveix i com funciona. Pues jo crec que ens estem formant com a persones amb això, no només per una aplicació, sinó que això ens servirà per més, saps? Per relacionar-te amb altres persones.